A mi no m'agrada mai la llimona, però ara aquí n'hi ha una mica de llimona. Aquí tens sal, eh? O no? A dins del poc de sal. No pot aixecar una mica poc de sal. No, no és part de gust. Ja, bé, ja, no és el mateix una mateixa que Joan Maria.
amb el número 1 la colla 17 de juny de tot arreu. Amb el número 2, la colla dels busos, de tot arreu. Amb el número 3, enyorança, de Sabadell. Amb el número 4, estiu, també de tot arreu. Amb el número 5, Rosa d'Abril, també de tot arreu. Amb el número 6, Colla Romaní, de Terrassa i d'altres llocs. Amb el número 7, Can Rull 2018.